alcaldessa, si vol seure. Alcaldessa, què li sembla si abans de començar la conversa ens traiem la mascareta, ja que estem amb prou distància de seguretat i complint tota la normativa i la gent també ens podrà veure les cares? I tant, a més estem prou separades com per a poder-ho fer i ho farem millor i també se'n sentirà millor. Des de l'1 de gener del 2021, Tortosa és capital ja de la cultura catalana. Molta gent de la nostra ciutat, molt bona part de la ciutadania, segur que n'ha sentit parlar a través dels mitjans de comunicació, per la difusió que en feu des de l'Ajuntament, però potser hi ha algú que no li queda clar què és aquest concepte. I abans d'entrar en matèria, m'agradaria que ens ho expliqués. Com comença tot plegat, què és la capital de la cultura catalana, què significa i com s'hi veu immersa la ciutat de Tortosa? Estem al davant d'un projecte molt il·lusionador i que hem treballat moltíssim des de l'Ajuntament per tal de mostrar arreu dels països catalans quina és la nostra cultura. Este és un projecte que va néixer fa uns quants anys ja, a l'anterior mandat, quan vam voler presentar-nos a la possibilitat de poder ser capital de la cultura catalana i se'ns ho va atorgar i per tant a partir de llavors fins ara hem estat treballant per tal de planificar-ho totes les activitats que portaríem a terme. És evident que ens estem reinventant, estem actuant per tal de poder fer possible les diferents activitats que teníem pensades, tenim present que estem en una situació de pandèmia, això ens obliga a fer canvis, però a la vegada també molt contents i molt il·lusionats, com he dit al principi, per tal de tirar-ho endavant a partir de que el passat desembre se'ns va donar el relleu de Vendrell, que va ser la capital de la cultura catalana el 2020. Per tant, va ser una aposta de l'Ajuntament optar en aquesta capitalitat. Va ser una aposta de l'Ajuntament perquè enteníem que era també una oportunitat. Volem portar a la ciutat aconteixements que ens mostriguen arreu i que ens potenciï també el que som com a ciutat. I era una oportunitat per tal de mostrar quina cultura tenim i quin talent tenim també a la nostra ciutat. És a dir, que poguéssim mostrar arreu el que podem aportar com a Tortosa i sobretot la cultura que tenim, que és molt singular i molt característica a nivell de territori. Ara fa un moment vostè ho deia, no és precisament el millor any per ostentar la capitalitat de la cultura catalana, però perquè de fet hi ha molts països que estan suspenent esdeveniments d'àmbit internacional, d'àmbit mundial. L'Ajuntament en aquest cas ha estat valent i ha decidit tirar endavant la capitalitat de la cultura catalana. Com vostè deia, ens haurem de reinventar, segurament s'hauran de combinar actes presencials amb telemàtics, fer actes per streaming. Per què ha decidit seguir endavant amb aquestes activitats? Perquè és una oportunitat que no podem deixar perdre i per tant sí que la pandèmia ens ho posa més difícil i tant de bo acabés prompte i poguéssim encara fer els actes amb molta gent. Nosaltres teníem preparats actes molt populars, actes que vingués moltíssima gent, apropar-ho a tothom, però en tot cas el que farem serà a partir de les xarxes, a partir de difusions en directe, amb streaming, que pugui també la gent veure-ho i viure-ho, que és la cultura que vivim, com hem dit enguany, amb aquesta capital de la cultura catalana. Volem que tothom hi participi i no volíem deixar passar aquesta oportunitat. És una situació difícil, cert, però ens en sortirem igual perquè tenim moltes ganes. Efectivament, la cultura és segura i malgrat totes les circumstàncies que dificulten tirar endavant totes aquestes activitats arran de la pandèmia, el que es vol, però, durant tot aquest any és donar visibilitat als talents de les diferents disciplines artístiques, tant a nivell de la ciutat de Tortosa com del territori, i també als nous talents, aquelles generacions més joves que comencen a apuntar maneres en diferents àmbits. Tenim molt talent i talent que es coneix ja, que ja tenen una significació i ja tenen un reconeixement, però tenim molt nou talent que cal també mostrar i és una oportunitat esta capital de la cultura catalana per mostrar arreu tota aquella gent que està destacant al món de la cultura aquí a Tortosa i fora de Tortosa, però amb arrels aquí a la nostra ciutat i per tant és l'oportunitat de poder-la mostrar i nosaltres hi comptarem amb tots per tal de poder ensenyar i poder viure aquesta cultura des de les diferents vessants, però sobretot explicant aquest talent que tenim a casa. I també amb una finalitat, arribar a la gent més jove, no només als adolescents, sinó també als més menuts. Exacte, volem que la cultura, que la capital de la cultura catalana ens serveixi per això, des dels més petits, des dels més xiquets i xiquetes de les escoles fins als grans, però també passant pels joves. Hem aprovat també el fet de poder reduir els preus de forma considerable per tal que sigui molt fàcil accedir a la cultura per part de la gent jove, però també volem apropar a les escoles el que és la capital de la cultura catalana i de fet amb la cançó que inaugurarà aquest any de Capital de la Cultura Catalana volem que participen totes les escoles al llarg de l'any. Ara ens parlava d'aquesta cançó que donarà identitat a la capital de la cultura catalana a Tortosa.
però degut a les circumstàncies no sé si ja ens pot dir quan començarà, quin serà l'acte que de fet donarà el tret de sortida a la capitalitat de la cultura catalana, quin serà aquest calendari. És difícil establir un calendari, com diem, aquesta cultura que vivim va molt lligada a la incertesa del moment, però en tot cas tenim un acte inaugural on es presentarà aquesta cançó. És una cançó que està creada per Arturo Gaya i que també hi haurà arranjaments d'autors locals que també ens aproparan, com he dit, aquesta cançó a les escoles, i participarà també la Banda Municipal de Música de Tortosa. Aquest serà l'acte on també hi comptarem amb diferents actors i activitats que ens mostraran també aquells tastets del que és la nostra cultura, el nostre folklore i també l'essència de la cultura de Tortosa, i al llarg de l'any anirem fent diferents activitats. A hores d'ara ja hem fet exposicions, ja tenim concerts programats, però en tot cas sempre pendents d'aquesta pandèmia i d'allò que poguéssim portar a terme. Ja tenim ganes d'escoltar-la i d'aprendre-la, aquesta cançó que serà l'himne de la capitalitat de la cultura catalana, però no sé si ens podria destacar algun dels actes que ja estan més o menys embastats. Jo destacaria, com he dit, aquest acte inaugural. Jo crec que aquí ho veurem també els diferents eixos que estan treballant-se pel que fa a la capital de la cultura, uns eixos que estan treballats amb tots els diferents sectors de la cultura de Tortosa i que realment s'està fent molt bona feina. Jo vull aprofitar també per agrair a tota la gent que s'ha implicat en aquesta capital de la cultura i que ho està treballant des de diferents grups de treball, i per tant al llarg de l'any hi haurà mostres de teatre, hi haurà mostres de música, hi haurà dansa, hi haurà el nostre folklore, hi haurà trobada gegantera. Hi haurà diferents elements al llarg de l'any que ens mostraran tot el que tenim i tot el potencial que podem arribar a tindre aquí a casa nostra. Per organitzar totes aquestes activitats durant tot aquest any 2021, evidentment, es necessita la implicació d'entitats, associacions culturals, entitats esportives, de tot el teixit social de la ciutat. No es fa només, no s'organitza només des de dins, sinó que es necessita la implicació de tot aquest teixit associatiu, no?, de la ciutat. Des del primer dia, des que vam agafar el compromís de tirar endavant i ser candidats a ser capital de la cultura catalana, vam comptar amb totes les entitats culturals de la ciutat, i realment el compromís va ser de totes de forma immediata, i així ens han anat acompanyant i així estan treballant dia a dia per tal de poder ser partíceps i poder ser protagonistes d'esta capital de la cultura. No volíem una capital de la cultura organitzada només des de l'Ajuntament, sinó que volíem que fos una capital organitzada i treballada per tot el teixit cultural de la ciutat, que és molt important. Alcaldessa, parli'ns d'aquests eixos de la capitalitat de la cultura catalana que donen continuïtat, que són el fil conductor. La capital de la cultura catalana ha estat treballada i pensada a partir de diferents eixos per tal de poder mostrar la cultura que vivim arreu i per tant poder explicar què som com a territori, des de la llengua, la literatura, fins la gastronomia, fins les arts escèniques o fins també el que és la cultura popular, que és el que ens singularitza més i que ens demostra el que som com a territori. Com animaria a la ciutadania de Tortosa i del territori a participar de totes aquestes activitats, de tots aquests tastets que anirem tenint al llarg de l'any de la capitalitat de la cultura catalana? Jo els animo tots a participar des del primer dia de totes aquelles activitats que anéssim presentant, que anéssim portant a terme, bé sigui de forma presencial o bé sigui en directe a través de les xarxes, amb streaming o a través de les xarxes del mateix Ajuntament, però que en tot cas tothom hi pugui participar i sobretot que tothom s'ho senti molt seu. És una oportunitat que tenim com a Tortosa, com a ciutat, de mostrar el que som com a municipi, que som una ciutat i 5 pobles, que per cert també els 5 pobles hi estan participant d'una forma molt activa, amb la seva pròpia també cultura que hi ha a cada un dels pobles, i per tant el que volem és això, mostrar-nos i sobretot que la gent hi participi i s'ho senti molt seu. Doncs a mi em sembla que queda clar el que és la capitalitat de la cultura catalana a Tortosa i a partir d'ara a gaudir-la. Moltes gràcies, alcaldessa. Gràcies a vosaltres.